Els propers minuts del Cafeïna seran per convidar-vos a una activitat que es realitzarà demà a partir de les 6 de la tarda a Caixa Fòrum. Es tracta d'una jornada més de documental més debat. Ja sabeu que es pot veure un documental, una pel·lícula, i a partir d'aquí s'obre doncs, una taula de debat entre el moderador, que és el que presenta i explica una mica de què anirà el documental, i a partir d'aquí s'obren doncs, aquest torn d'explicacions, de vivències i de tot allò que volen explicar la gent que habitualment doncs, ja es fixa en aquest cas en aquest documental i debat. Avui tindrem a la persona que demà a partir de les 6 de la tarda farà aquesta tasca, és en Ramon Mesull. Ramon, bona tarda. Hola, bona tarda. I gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per poder parlar del documental més debat. A més ho hem fet així 24 hores abans perquè sí. La gent que tingui ganes doncs, que s'agafi la gent que pugui dir a les 6 de la tarda d'estar a Caixa Fòrum demà dijous. Que tingui temps, potser el mateix dia és un pal just, no? Sí, i d'aquesta manera doncs, sí. Que ho expliquin. Demà es podrà veure The Fixer. Fixer, sí. Fixer, bueno, és un documental, però primer podríem explicar què és Fixer. Fixer és aquell personatge, hem de parlar que és un documental que parla sobre la guerra de l'Afganistan. I Fixer és un personatge normalment de mediador, que es diu mediador, o que acompanya els corresponsals de guerra dels països, que dels mitjans de comunicació, que envien els seus corresponsals, els seus periodistes al lloc on hi ha la guerra, no? Aleshores, normalment, clar, el periodista quan se troba allí, primera que normalment no només se parla anglès o francès, sinó que hi ha els dialectes propis del país o de les zones on hi ha guerra. Per tant, aquest personatge és imprescindible perquè el periodista, el corresponsal de guerra, pugui fer la seva feina. Aleshores, es pot dir que és un guia que l'ajuda a fer de traductor i també l'ajuda a buscar contactes, no? El típic del corresponsal de guerra, escolta, vull parlar amb el cap de la guerrilla o del país que sigui, no? I el normalment és una persona que té contactes allà al mateix país, conec molta gent que li agrada el periodisme o és periodista, sempre hi ha aquesta, normalment aquesta coincidència, i es converteix en una figura imprescindible pel professional, pel periodista que va a treballar allí. No? Ara estem veient imatges, precisament d'aquest documental que podrem veure, i ara, quan jo estava mirant, estava explicant, entre altres coses, paraules com miedo, que le cortaran les manos i la llengua, clar, estem parlant de conflictes perillosos per a totes aquelles persones que també van a cobrir aquest tipus d'informació. Home, sempre un corresponent de guerra sempre hi ha el seu ADN, i allà el perill clos, no? I saben on van, no? Aleshores, en aquest cas, a Afganistan encara és molt més perillós perquè hi ha una guerra pràcticament civil entre diverses tendències dels talibans i la gent doncs, que està en contra dels talibans del mateix país, no? Que estan ajudats doncs, per les forces internacionals. A part dels Estats Units, crec que hi ha 44 països representats allí amb militars, no? Entre ells Espanya també, no? I això converteix al molt més perillós, a dir, l'odi que hi ha, sabem que tots, no? I aquí nosaltres no hem viscut, no? Però els nostres pares, que el més dolent d'una guerra és la guerra civil, no? La guerra entre germans, entre persones d'un mateix país, no? I aleshores justament se converteix en molt més perillós. I en aquest documental es veu, demostra que és molt més perillós, perquè el documental hi ha dues fases, no? Una, la primera fase, en principi, el que va fer el documental, que es diu Ian Knowles, és un periodista que volia fer explicar com era la vida, diguéssim, entre el corresponsal i el Fixer, no? Però després es troba de que el Fixer és segrestat justament pels talibans amb un periodista italià, i aleshores, clar, se queda ell sense Fixer, i se produeix tota una sèrie de moviments, és a dir, de pressions internacionals al president Karzai perquè alliberi els dos personatges, però la circumstància és que només alliberen un, no? I justament el que es queda és el Fixer, el que és el president del país. Tot això genera una sèrie de conflictes i de formes de veure, diguéssim, les coses dintre d'un país en guerra, molt especial, que és el que permet després fer un bon debat, no? En aquest cas, aquest tipus de tardes que compartiu al Caixa Fòrum obren aquest moment de pensament, no? I d'explicar quines realitats
i en el temps que estem vivint es poden viure a uns quilòmetres de casa nostra. Sí, sí. De fet, l'argument, la filosofia d'aquest projecte, documental més debat de la Fundació La Caixa, és justament donar a conèixer altres formes de veure el món, no? Altres formes de viure, altres formes d'entendre el món, i que després que nosaltres les han pogut conèixer mitjançant lectures o d'algunes difícilment potser de manera presencial, però sí que es poden veure filmacions, llocs, imatges que són absolutament inèdites i aconseguides d'una manera molt difícil i molt treballada. No? Com la que estem veient ara mateix, ara, no? Ara mateix estem veient una persona, bueno, que haurà estat segrestada i ha estat executada doncs pels talibans. De fet, aquesta és una gravació feta justament per ells mateixos, no? Aconseguir aquest tipus d'imatges i després poder reproduir-la tampoc deu ser fàcil, no? És la gran diferència que hi ha amb una pel·lícula, no? Que és ficció, no? És a dir, que tot està preparat, no? Aquí la majoria dels documentals, aquests sobretot, i molts que formen part del documental Més Debat, són imatges, bueno, inèdites, aconseguides... I crues, si m'he permès, també. I crues i tendres, també, moltes vegades, Hi ha les dues coses, les dues, no? Les dues vessants. Aquest tipus de documental en el qual es parla, com dèiem, d'una realitat en el qual doncs moltes vegades nosaltres coneixem una part, però aquí podem veure una altra una mica més amagada, i la vida quotidiana, en aquest cas de la persona que és les nostres mans i els nostres ulls, del periodista que està cobrint aquesta notícia. Després, quin tipus de preguntes es poden arribar a fer una vegada que s'ha vist el documental i obres aquest torn, doncs, de paraula? Preguntes que es poden fer és, per exemple, molt bé, allí ara hi ha les forces internacionals, doncs intentant parar els talibans.